el lideratge no s'ha d'entendre només des d'aquest punt de vista d'una persona, sinó d'un conjunt de processos que porten endavant un grup de persones. El líder ho és en funció de l'equip i en funció de la comunitat. El líder ha de ser reconegut, si no, no és un líder. Una cosa són les característiques de les claus de l'educació escolar i una altra els instruments, no? Mai podem anar al futur sense emportar-nos coses del passat. És una frase que és important tenir-la en compte perquè si no te'n vas cap al futur sol. M'ha de parlar d'un lideratge de lleres progressives que està molt pendent de l'entorn. Un bon lideratge ha de tenir en compte la veu de les famílies, no? El més important de tot és que els centres tinguin una brúixola en la qual tots es puguin orientar per treballar cap al mateix camí. Una educació de qualitat també té molt a veure amb el Ministeri, està amb actitud de servei. Penso que hem de posar el focus en bona part en com ajudar aquest professorat. Poden fer després de líders, però en un primer moment s'han d'haver format amb qualitat. Si personalitzem l'aprenentatge, ja no parlem d'inclusió. Qualsevol nen l'atenem en funció de les seves necessitats. A Impuls sempre ho fem així. Somiem i anem caminant.